Dos anys més tard, les línies R1 i RGU tornen a aturar-se a l'estació Ducata, al Masnou. La instal·lació s'ha renovat per fer-la més accessible i es va inaugurar dissabte. Aquest dilluns ha estat el primer dia laborable que ja ha funcionat a ple rendiment. O gairebé. Les obres de remodelació de l'estació Ducata pretenien que aquesta instal·lació es convertís en accessible. És per això que el projecte contemplava la instal·lació de dos ascensors com els que tenim aquí darrere. El problema és que amb la inauguració no s'han posat en funcionament aquests dos ascensors i que, de fet, segons afirma Renfe, no entraran en funcionament fins d'aquí unes setmanes. Els treballs s'han endarrerit un any respecte al termini que s'havia fixat inicialment. Mentre l'estació ha estat en reformes, els usuaris de la línia ferroviària han hagut d'agafar el tren a l'estació de Masnou, a la qual hi podien accedir o bé a peu o bé aprofitant el servei d'autobusos que havia habilitat Renfe. A banda, les obres també han afectat la circulació de l'N2, carretera a la qual ha vist reduir-se de 2 a 1 els seus carrils en direcció Mataró. Segons han explicat aquest dilluns al matí alguns usuaris a micròfons de TV Mataró, les molèsties que els han generat les obres són notables. A l'endarreriment dels treballs s'hi afegeix que detecten mancances a la nova instal·lació. Doncs millor, perquè nosaltres vivim a Ducata, tocarà en Premià i anar cap a Masnou ens suposava doncs, més temps. I millores de la comunicació de Masnou i els carrers més accessibles amb la nova estació. Han estat 2 anys d'espera i amb un servei de un autobús llançadera que ha funcionat molt malament. I ara ens trobem que el primer dia, que va ser dissabte, no funcionen els ascensors. Hi ha molt poca marquesina, el dia que plogui ens mullarem tots, i hi ha molt pocs seients també per esperar el tren. O sigui que ja posats a fer aquesta obra amb aquest cost, s'ho podien haver pensat més de cara als usuaris. Em costava més anar a la uni, arribava tard perquè em quedava bastant lluny de la meva casa a l'altra estació. I pues, era una miqueta més pal. Sí, perquè així puc sortir una miqueta més tard de casa, no arribo tan tard, i s'agraeix. Pues, bueno, teníem que aixecar molt més d'hora per anar a l'altra estació i és un alivi després de 2 anys. Després, sí. I a més que havies d'agafar la llançadora, havies d'agafar un altre autobús, aleshores suposava un altre transport públic, havies de dependre i tota l'estona era com, buf, si no l'agafes el perds i has de fer tota la caminada que vulguis o no, doncs treu bastant de temps. Estem bastant contentes, però ens sorprèn que, per exemple, no vagin els ascensors encara, perquè se suposa que era perquè tothom pogués accedir i era el principal i no estàvem ni funcionant. La proximitat de l'estació Ducata amb el mar va ser la principal responsable del retard en les obres. De fet, durant la reforma es va trobar part de l'antiga escullera, així com aigües freàtiques. Per tot plegat, la inversió prevista en un primer moment per aquesta infraestructura era de 3,7 milions d'euros i ha acabat sent de 5,6 milions d'euros.